entenc perfectament i respeto moltíssim les opinions que puguin tenir doncs, els altres partits polítics que estan a l'Ajuntament. Aquest no és un procés que neix així de cop i volta, és un procés que durant tot el mandat passat estem fent, reflexionant sobre com hem de fer per millorar les instal·lacions del futbol. En el mandat passat, per limitacions pressupostàries, ens és absolutament impossible perquè decidim retornar a deute i baixar l'endeutament de l'Ajuntament d'Olot, quan aquest any doncs, aconseguim haver rebaixat el deute en el que nosaltres enteníem que era correcte. Busquem finançament extern, que no és del pressupost ordinari, sinó que busquem finançament extern per fer els camps de futbol o per fer el Firal, ho tenim diners per fer-ho i per tant acabem prenent una decisió. Per prendre la decisió, igual com amb tot això que us he estat explicant fins ara de la Comissió Jurídica Assessora, ens assessorem amb moltíssimes persones i amb moltíssima gent i parlem amb moltíssima gent. Des d'empreses externes, fins i tot doncs, d'algun despatx d'arquitectura, des d'equips de futbol, hi ha diverses opcions sobre la taula i ens mirem quants equips hi ha a la ciutat, quants jugadors hi ha, més o menys quina és la tendència que hi pot haver-hi en quant al nombre de jugadors i en quant al nombre d'equips i així. Valorat tot això i posant-hi a més una xifra econòmica, el projecte idoni és el projecte de fer dos camps de futbol nous al Morrot. El nostre entendre és el projecte idoni, és més del que ens havíem previst, és a dir, en el primer moment deien de fer un camp de futbol, farem dos camps de futbol nou, de mides a on es puguin jugar fins i tot partits de regional, és a dir, partits de juvenil, de regional serà un camp de futbol més gran del que hi ha actualment, i reaprofitar la gespa de l'actual camp de futbol que es pot fer, per dotar també de gespa artificial el camp del Sant Pere Màrtir. Amb això tindrem quatre camps de futbol amb gespa artificial i en molt bones condicions. Fins i tot de mides, perquè els camps del Morrot, torno a repetir, seran camps grans, on no és només per jugar nens, sinó que és per jugar categories d'aquestes d'aficionats. Entenem que això donarà resposta a les necessitats de tots els olotins, pensant que, a més, doncs hi ha l'escola de futbol Garrotxa, que té dos camps de futbol de gespa natural, que hi ha el camp de la Unió Esportiva Olot, que de moment és de gespa natural, però que algú se li podria acudir en algun moment posar-hi gespa artificial d'aquestes de nova generació que barregen la gespa artificial i la gespa natural i per tant fer molt més possible que tingui un altre tipus d'utilització que no pas només el primer equip. Entenem que hi ha moltes possibilitats de creixement. No parlo del camp de les mates, del camp de l'estadi d'atletisme. Hi ha diverses opcions més on podem continuar creixent i on podem continuar millorant. Per tant, l'opció idònia és aquesta que hem triat i, a més, l'octubre estarà en funcionament.